Sant Sadurní d'Anoia torna a estar de festa. Ahir es va donar el tret de sortida a l'edició número 27 de la Setmana del Cava amb la coronació de la reina. La gimnasta olímpica Almudena Cid va ser l'escollida per la confraria del Cava per ser l'ambaixadora d'aquest producte tan típic de les comarques de l'Anoia. Els actors catalans que formen la companyia Teatre de Garrilla van ser els encarregats de fer el pregó de les festes. Després, el president de la confraria, Pere Bonet, va coronar Almudena Cid com la nova reina del Cava, amb més de 2.000 persones que hi van estar presents a la plaça de la Vila. La gimnasta, que ha estat en 4 finals olímpiques consecutives, es va mostrar molt emocionada i va voler agrair l'assistència de la gent que s'havia desplaçat fins a la localitat. Y la verdad es que muy agradecida sobre todo a todas las personas que han elegido que este año fuese yo la reina del Cava, gracias a la cofradía, porque para mí es como también un reconocimiento a mi carrera y a todo lo que yo llevo recorrido como deportista. Les festes s'allargaran fins al 19 d'octubre. Durant aquest temps hi haurà les investidures de nous confrares. Miquel Roca, la selecció masculina d'hoquei herba o Jordi Gràcia seran algunes de les personalitats que estrenaran títol de confrare.